Després d'un any d'esforç i sacrificis, per fi els va arribar l'èxit. Qui es podia imaginar que aquell enciam que venia en Roger a la fruiteria familiar li serviria a la Carme per crear la peça de tendència de la temporada, que va acabar comprant en Miquel i el va inspirar a pintar aquell meravellós quadre, que per ell era l'obra de la seva vida. A la botiga de decoració de l'Eugènia, la Neus no va dubtar ni un moment a comprar-lo i amb la seva ajuda el van col·locar al lloc més privilegiat de la seva llibreria. Petites accions quotidianes, aparentment sense importància, tenen repercussió a la vida de les persones. Si compres de proximitat, fas que els teus diners es distribueixin d'una forma beneficiosa per la comunitat, contribueixes a l'economia circular i generes ocupació. Fomentes la dinamització de l'espai públic i es potencia la mobilitat sostenible, fent que places i carrers siguin llavor d'èxits inesperats. I és gràcies a aquestes petites grans històries que fan que optem a la capitalitat europea del comerç de proximitat.